Com ja sabeu, fa molt de temps que tinc a l'ou i per això vull fer un vídeo. M'ha de tocar fa poc el coronel Ruffs i volia també fer-lo, però com que ja fa molt que em va tocar l'ou, doncs faré amb l'ou. I posaré solo. Va. A veure com me va. A veure, primer he de saber quin alcance té. Ja serà Dynamite. Per què faig autodispar? Vale, adeu. Bueno, doncs està bé. No sé quan mata. Dona igual. A veure, de 4.000... A veure... Crec que mata 2.000, no sé. Bueno, dona igual. La ulti jo sé que és per que... Ricochet, adeu. Adeu, Ricochet. Adeu. Sí, a casa teva. Adeu. Està bé aquesta ulti. No s'ha pogut moure i l'he pogut atacar bé. Està bé, està bé. M'agrada. És una bona ulti. Bueno, doncs adeu. Només quedo jo. Va, jo no vull campejar, o sigui que aquí donaré voltes. No és per fer team, no vull fer team. Jo sóc anti-team. És per... no sé. És que no hi ha ningú. Està a dalt. Està a dalt. T'he tocat una. Pringat. T'he tocat dos. No. Aquí no t'escapes. Te deixo. No sé per què, però te deixo. Perquè vull utilitzar la meva ulti. Adeu. Va, ja està. Està més que molt aquest. Només li volia fer per... no sé, perquè les carreres ahir a veure si podia viure o no, però no, naturalment. Aniré al centre perquè 4 d'energia va molt bé. Sobretot perquè és un brawler que el tinc a poc d'un nivell. Tinc el nivell 1... no, el nivell 3. Aquest el tinc a nivell 3 i unes caixetes sempre van bé, no? A veure, va. I si aquest Brock me les trenca, doncs encara millor. O sigui... Gràcies, Brock. Gràcies. Si tardo menys de temps, tinc més de temps per agafar altres coses, com aquestes i aquelles dos que hi ha allí. 3 n'hi ha. Però la gent què fa? Va, s'ha d'haver anar aquí. Aquesta és la de la capsa. La gent ha volgut anar. Aquí hi havia un camper i l'ha matat. Com passa sempre. O sigui, vas aquí i s'ha mort la persona que ha anat a buscar la gema i el camper per tonto. No. Com és que li dono tan pocs dispars? No, per què te quedes quiet? No te quedis. És la seva tècnica. Què fa? Adeu. Va, no sé què buscava. No sé què s'havia perdut. A veure... Està bé això de que tiri gelats, està guapo, però bueno. A veure... El pròxim dia, quan aconsegueixi les gemes que em falten per les 170 pel Brawl Pass, faré un repte per aconseguir el Brawl Pass. Bueno, ja us aniré dient, no us preocupeu. Adeu. Bueno, doncs això, segona partida guanyada. I doncs bé. Vale? Li posaré a tornar a jugar totes perquè es sumin totes les copes allí de cop. A veure. La gent... No hi ha, per allí no hi ha, perquè jo quan no ho tinc, miro a veure... No, el wifi no. Vale. A veure. Aquí què fas, aquí, Dynamite? Si aquí te maten. A veure, és que a mi m'agrada molt, però és que si se suïciden així, però... A veure, que facin alguna millor. Va, m'agrada la ulti. Aquesta ulti està guapa, perquè ahir com que zasquejo a la gent, que es quedi ahí quieta.
Estic tranquil·lament així i la gent se queda. Crec que hi havia una Penny que estava per aquí. Està aquí. Maleïda camper. Que quasi que m'ha matat. És que no he de fer tant d'autodispar. No sé per què ho faig. Aquí hi havia... Està aquí. Doncs aquesta partida, 3 guanyades. De 3 guanyades. O sigui, no està gens malament. De 3 partides, 3 guanyades. I guanyades en primera posició. O sigui, encara millor. Veus el que us deia abans? Aquí hi pot haver campers. Tu aquí t'estàs agafant tan tranquil·lament la gema i te ve un camper i te mata. Pobra Rosa, perquè està aquí campejant i li acerto tots els tios. Però què és? Com és? Com és que s'ha quedat aquí? Com és que s'ha quedat congelat? Això jo no ho he pillat. No heu vist que s'ha quedat congelat? Però per què s'ha quedat congelat la Rosa? Crec que l'he congelada jo. Mira, s'ha quedat congelat. El bo també. Això he de mirar-ho. No sé per què funciona, això. A veure, ara vaig a... És que, jo no tinc paraules per dir. Què fa la gent? A veure, aquí tens unes gemes que són fabuloses i no les agafes. A veure, 4 gemetes fabuloses i vas i no les agafes. O sigui, sense paraules. No sé, jo sempre que tinc gemes les agafo i tot. Adeu. M'adona igual on em vagis, Penny. Doncs, a veure, les hem guanyat totes. 4 partides fetes i 4 guanyades. Doncs això m'anava molt bé. Després miraré a veure com és això. Ara ho intentaré veure amb els brawlers. Els que hi hagi. Colt, no. Doncs un Colt per mi. Adeu, una kill més. A mi s'ha tornat a quedar congelat. Jo no entenc res. Jo no entenc com és que passa això. Per què se queden congelats la gent? A veure, i no és amb totes les bales, és només amb algunes. A veure, per què la gent no va aquí? Per què no va aquí? Si és Fabulous. O sigui, jo no entenc la gent. Vale, gràcies. Doncs aquí hi havia un Dynamite, això ja ho he vist. Ja crec que aquí s'ha tornat a quedar congelat, una altra vegada. Jo no entenc res. M'agrada aquest emoticono, fa com a... no sé. M'agrada la corbata aquesta, no sé com es diu. No em surt la paraula. Però, a veure, aquí hi haurà un camper. A veure on està aquí la gent. Adeu. Pobre bo. Però en realitat no m'ha sap gens de greu perquè estava campejant. O sigui, se mata una kill, això és com a robar kills una mica. No li he robat la kill, només l'he matat quan tenia feble. On està aquí la gent, a veure? Però si estàs aquí, Rosa. A veure. Rosa. No te moguis. No te podràs lliurar. Sé que estàs aquí, sí que ho sé. És que justament no m'arriba. O sigui, justament aquí no m'arriba. No! És que no m'arriba, no tinc prou rango, a veure. L'acabo de deixar congelada. No, soc burro. Ja està. És com si s'hagués suïcidat, no ho he entès. Jo no entenc res. A veure, ara vull sortir per veure com és aquesta bala. Doncs bé, a veure... No, per què vaig aquí? No, vaig al Brawler, vaig aquí y a ver... Low lanza conos de helado que daña a los rivales y los congela en el sitio durante 1,5 segundos.
O sigui, a veure, ho provarem aquí. Per lo que he entès, es queden tots congelats. O sigui, a cada tir es queden congelats. Quan ho aconsegueixes, vale. O sigui, bueno, doncs vale. Va, el robot no està entenent res, perquè és que jo l'estic disparant des d'aquí. A veure si... Què passa si faig així? Els assemblo o què? No passa res. Bueno, doncs ja ho he entès. He de dir que aquest Brawler està bastant guapo. M'agrada bastant. I el aconsello bastant per jugar. El pròxim dia farem el Coronel Ruffs, que no me vaig comprar el Brawl Pass, sinó que m'ha de tocar. O sigui, ara està a nivell de mítico i m'ha de tocar així. Preferiria que m'hagués tocat un altre mítico, perquè després d'aquí poquet, d'aquí un... no sé, el pròxim Brawl Pass tornarà èpic, però bueno, és el que hi ha. Doncs fins al pròxim vídeo, espero que us hagi agradat molt. Si és així, no oblideu de donar-li like i subscriure-vos. Fins la pròxima, adeu!